gràcies per la seva assistència en aquest concert de Festa Major, una Festa Major de Sant Magí tan especial per les raons que tots coneixem, un poc o molt patim. A Tarragona fa gairebé 150 anys que s'hi ballen sardanes i que el so de la cobla és present a les festes dedicades als seus patrons, cosa que poques poblacions poden dir fora del nucli originari d'aquesta dansa. En comptades ocasions hi ha faltat la sardana i sempre per causes realment excepcionals. Aquest 2020 tan estripat potser haurà alterat moltes coses, però no aconseguirà que la sardana i la cobla hi siguin absents. Això sí, avui, en comptes de la tradicional ballar a la Rambla, podem gaudir d'aquest concert que ens oferirà la Cobla Reus Jove. Un concert que també serà singular per diverses raons positives a banda de les que obliga la situació actual. La primera perquè tindrà un caràcter totalment tarragoní, amb obres d'autors nascuts a la ciutat, de gent arrelat o que li han dedicat alguna de les seves obres. Anirem des de les primeres sardanes tarragonines conegudes fins a les més recents, incloses algunes estrenes i obres que van més enllà del format sardana. De reivindicacions com aquesta, del tarragonisme de la sardana i la cobla, en tindrem més enllà d'aquesta tarda, com ara la de treure a la llum obres interessants que, per les raons que sigui, havien quedat oblidades. Recuperem composicions, però també autors que mereixen ser més coneguts i reconeguts, com el cobre el programa que ens interpretarà la Cobla Reus Jove i que també dona nom al concert per evidenciar encara més això que deia, Magí de les Timbales, de Josep Maria Malato i Ruiz. Un home que va néixer a Tarragona l'any 1911, on va iniciar els seus estudis musicals a l'Escolaria de la Catedral, amb professors com mossèn Salvador Ritort. Però davant les seves aptituds aviat va passar a desenvolupar la seva formació a Barcelona i a Madrid. Allí va poder iniciar una destacada carrera com a músic militar, dirigint diverses bandes i actuant alhora com a professor d'oboè o orquestres civils. Després d'un intent infructuós de refer la banda municipal de Tarragona, cosa que li hauria permès tornar a la ciutat, l'any 1960 va rebre l'oferta de dirigir una de les bandes més importants del moment, la Primitiva de Llívia, amb la qual va aconseguir nombrosos èxits i fou reconegut com un dels directors més importants. Mai, però, va deixar d'estar vinculat amb Tarragona, la qual venia sovint i, de fet, sempre va mantenir el seu pis ben a prop d'aquí on som, el carrer Maria Cristina. Alguna d'aquestes visites van ser al capdavant de la Primitiva de Llívia, l'última de les quals, el 1973, la ciutat li va retre homenatge i ell va estrenar la versió per a banda de la sardana amb Magí de les Timbales, que prèviament havia dedicat a la cobla la principal del camp. El 1982, però, va rebre un homenatge dels sardanistes, amb motiu del desè aplec Ciutat de Tarragona, que aleshores se celebrava en un altre lloc proper aquí, al Parc de Saavedra, organitzat pel Casal Tarragoní, encara que l'homenatge es va haver de traslladar a les voltes del Pajol a causa del mal temps. Tot i que ja era gran i estava malalt, de fet va morir l'any següent, va tenir l'ànim d'escriure a mà les partitures de direcció de la sardana Magí de les Timbales per tal que la cobla la preparés convenientment. I a més em va escriure una de nova que es va estrenar aquest dia. Tu i jo. Entre tu i de Tarragona, jo ell mateix, el mestre Malato. Ves aquí aquesta estima que va tenir sempre per Tarragona. Comencem, doncs, amb aquella sardana que porta el nom d'un personatge que amb aquest nom, des del 1817, ha estat al capdavant del seguici de la ciutat, fins i tot en els anys de màxima decadència de les festes. Ateses les característiques de la composició i de la feina que fa el Magí de les Timbales, la Cobla Reus Jove la interpretarà amb la participació del percussionista Marc Vall, que avui també intervindrà en diverses de les peces que escoltarem. Els dirigeix el director convidat, Miquel Massana. Abans, però, permeteu-me un recordatori obligat, és la necessitat, obligació, de mantenir la mascareta posada durant tot el concert. A tots vostès, la Cobla Reus Jove, i aquest Magí de les Timbales.
Aquesta intenció reivindicativa d'aquest concert que es portava abans ara adquireix un valor més gran, encara més evident en la figura de l'autor de la següent sardana, Josep Dols i Veciana, nascut als Pallaresos, traspassat a la Canonja, però que va desenvolupar la major part de la seva carrera musical aquí a la ciutat de Tarragona. Fou un autèntic impulsor en musical en diversos aspectes, però cal destacar la que va posar a terme com a director de l'Orfeó Tarragoní, el qual va atorgar prestigi i un nivell que ens expliquen les cròniques de l'època, però que podem endevinar quan descobrim que va actuar en escenaris destacats com el Palau de la Música i conjuntament amb grans institucions musicals. Només com a exemple, esmentem l'actuació de l'any 1924 a un esdeveniment de l'època, a unes Olimpiades Esportives i Culturals d'Alacant, representant Tarragona i Catalunya, de fet, en general, conjuntament amb la principal de la Bisbal. Posteriorment, després va servir la direcció de l'Orfeó Tarragoní al seu fill Xavier i l'any 1930 va fundar l'Orfeó Tarragoní, en aquest poble tan proper a Tarragona. Malauradament, l'Orfeó Tarragoní va desaparèixer totalment a causa de la Guerra Civil, mentre que el Canongí encara segueix actiu com a entitat cultural. Josep Dols també va fundar, l'any 1907, la primera cobla de la ciutat de tot el camp de Tarragona, la Tarragonina. També fou el primer compositor de sardanes d'aquestes comarques, del qual en tenim constància documental. Unes obres molt característiques de l'època i que ja permeten veure-hi la voluntat d'oferir quelcom més que una excusa per ballar. El problema, però, és que per poder aconseguir els originals d'aquestes composicions ha calgut fer una ingent tasca de recerca per arxius en ocasions lluny de Tarragona, una feinada que li hem d'agrair a l'Eduard Cendra, representant i contrabaixista de la Reu Jove, també a la col·laboració de la família del compositor. Incomprensiblement, l'obra de Josep Dols, com la d'altres músics de la ciutat, no estan sempre a l'abast de qui les vulgui interpretar. Fa poques setmanes, tot commemorant el 150 aniversari del naixement de Josep Dols, la Cobla Reu Jove feia un primer pas en aquest objectiu de tornar a fer sonar la seva música en concert als Pallaresos. Avui aquí en fem un segon de pas amb una d'aquestes sardanes, diguem, no oblidades. Cançó d'amor, de Josep Dols i Veciana.
l'any 1970 es va publicar a Andorra un llibre on es deien coses com aquesta. L'Orfeo Tarragoní va prendre la seva gran empenta quan s'encarregà de dirigir-lo un gran mestre gos, músic de gran vàlua, el qual caldrà un dia retre els honors que mereix per molts conceptes. I més endavant, afegeix. Sempre he cregut que si en lloc de tancar-se modestament dintre dels límits forçosament estrets de Tarragona hagués viscut a Barcelona, s'hauria fet un nom entre els millors. Això ho deia un alumne de Josep Bols, Josep Maria Llorenç i Ventura, personatge singular, un capellà nascut a Tarragona i format musicalment al Conservatori de l'Liceu de Barcelona. Va tenir diverses destinacions com a mestre de capella i professor i el 1934 va escriure una teoria de la música promulgada per Lluís Millet. La guerra el va suspendre a Lleida com a director de l'Escola de Música i es va haver d'exiliar a França, però no va tornar més a Tarragona. L'estima per la ciutat i les seves coses no la va abandonar mai, com es desprèn dels molts comentaris que exposen aquell deliciós llibre desmentat i que va arribar a Tarragona, que després es va reeditar. Allí també explica aquella gran campanya de divulgació de la sardana que va dur a terme a inicis del segle XX mateix, Joan Sebastià i Maria Comas, que era muller de Rovira Virgili, que va permetre un important reviscolament de l'afició a Tarragona. Abans del llibre, als anys 40, va escriure dues sardanes amb uns títols prou significatius, Tarragona i Catalunya, que van ser instrumentades per a cobla pel músic català Max Haber, prou conegut per les seves composicions i per ser impulsor de l'oficialitat dels ensenyaments dels instruments catalans al Conservatori de Perpinyà, molt abans que aquí, al Principat. Naturalment, disposem-vos a escoltar la sardana Tarragona de la mossèn Josep Maria Llorenç. Thank you.
descobrint sardanes i músics. Un altre músic, nascut a l'entorn de Tarragona, que en un moment donat hi va estar vinculat, de fet hi va estar vinculat poc o molt tota la seva vida, però almenys en certs moments hi va viure, va ser Joan Andreu Garriga, que enguany podem commemorar el centenari del seu naixement a Bràfim. Durant molts anys va formar part de la Cobla Orquestra Manabú de Valls, primer com a cantant i després com a director, encara que la seva activitat més destacada era la menys, diguem-ne, vistosa de cara al públic, diguem-ne, compositor de ballables, és a dir, mambos, focs, calypso, boleros, mambos, etc. Aquestes músiques eren interpretades a diversos països, especialment als Estats Units, on signaven pseudònims com Taylor, Williams i molt especialment Elmer Trapp. Això no va impedir que també escrivís altres tipus de música, incloses un gran nombre de sardanes i que sovint col·laborés en diversos esbarts de la Cobla de Tarragona, arranjant alguns balls i sobretot dirigint les cobles quan moltes actuacions encara eren en música en viu. Igualment va destacar la faceta d'organista. Els últims anys, com deia abans, va passar a residir a Tarragona, on va traspassar el 2003. La Cobla Reus Jove ens oferirà una sardana de Joan Andreu ben singular. Som i serem, és el seu títol, que com podem comprovar, aplega de manera hàbil tot un seguit de melodies tradicionals catalanes. Thank you.
musical, el tarragoní Joan Juncà i Albert, va tenir alguns punts en comú amb la de Joan Andreu, que hem resumit abans. També va formar part de diferents orquestres i conjunt de ball i va escriure molts ballables propis de l'època. Ell, però, havia de compaginar-ho amb la seva feina com a funcionari. Posteriorment, va canviar els balls per les sardanes, sovint finalistes en concursos de prestigi, com el Montreux Saló, Francesc Basil, Banyola Saret, o la Societat General d'Autors i Editors. Ell, que era una persona modesta, però en sentit molt bon, comentava, recordo, feia broma, això hi deia, soc la carn finalista, però a més ho deia amb orgull, perquè arribar a finalista a concursos d'aquesta importància i amb els autors que arribaven era tota una satisfacció per ell. Aquest reconeixement també el va tenir per part del sardanisme tarragoní en diverses ocasions en forma d'homenatges, més recentment l'enregistrament d'un disc antològic a càrrec de la Cobla de Cossetanga. La creativitat sardanista la va compaginar amb una dedicació apassionada per la música religiosa, sovint en col·laboració amb el cor i orquestra dels Amics de la Catedral, culminant amb l'obra Tarragona 900 anys, estrenada a la Catedral de Tarragona i enregistrada per l'Orquestra Sinfònica del Vallès. Els primers anys 90, en plena febre de recuperació i revitalització de les festes de Tarragona, el coreògraf Salvador Fa, aleshores al capdavant de l'Esbart Dansaire de Tarragona, va crear unes danses per als nanos de Tarragona. Un projecte que malauradament no va arribar a fer-se realitat al carrer, però sí que havia fet la part bàsica i essencial, a més de la coreografia, la música, que havia estat encomanada al mestre Juncà. És el que ens ofereix tot seguit la Cobla de Reus Jove, el Ball de Nanos de Tarragona.
Una altra de les reivindicacions que podríem afegir a les que abans esmentava per aquest concert podria ser que la formació orquestral, que és la cobla, no només interpreta sardanes, encara que la imatge dominant i estereotipada sigui aquesta. Des de sempre s'ha demostrat, per els últims anys encara més, que la cobla pot interpretar pràcticament tot tipus de música, pot combinar-se amb els instruments i les formacions més diverses. Només cal disposar de bons arranjadors i intèrprets competents. Fa un moment hem pogut gaudir del Ball de Nanos de Tarragona, per exemple. Ara anirem una mica més enllà, perquè hi ha un terreny immens per recórrer quan el compositor no té cap altre límit que la seva inspiració. És a dir, que no l'està pensant en si l'obra que està creant l'ha de ballar algú o no. Ara es tracta de deixar anar la creativitat pròpia, expressar allò que es vol i se sent, i si cal, a la cobla afegir-hi algun element més. És el que ha fet un altre músic tarragoní, que és contemporani nostre, el Rafael Guinovart. Tot i que la música no és la seva activitat principal, els molts anys que porta la cobla a la principal de Tarragona com a intèrpret de tenora, i des de fa un temps com a representant, el van acabar engrescant a escriure sardanes i obres lliures com els records d'Irlanda, que ara escoltarem. Una suite en quatre moviments, vals, junior canon i l'últim vals, on intervé percussió diversa. En el segon temps, per exemple, el nostre percussionista d'avui, el Darball, utilitzarà un instrument català tradicional, el pandero, molt similar a un cosí germà seu propi de la música irlandesa. Ens deixem, doncs, amb el record d'Irlanda, de Rafael Guinovart, amb la regió. Thank you.
popular, representats, i avui també hem d'agrair que comptem amb la presència, a part dels autors que encara estan amb nosaltres, amb familiars d'alguns dels compositors que han recordat els compositors de la ciutat. Moltes gràcies per ser nosaltres també. Abans, feia referència a l'autèntic fenomen que va ser el procés de revitalització de les festes majors de Tarragona, que molts de vostès han viscut plenament. Un fet que ha implicat molta gent entusiasta, i els sardanistes, individualment o aplegats en entitats, i han fet un paper destacat i no del tot conegut. Una d'aquestes associacions va ser la colla sardanista Joventut Tarragonina, durant molts anys activa de manera notable en el món competitiu, però que també va treballar la generació d'activitat cultural, fins i tot en un temps en què els organismes oficials no ajudaven gaire segons quins tipus d'iniciatives. Ells, posant per cas, van promoure concerts de cantautors com Pi de la Serra, a Tarragona, i van fer possible les representacions dels joves de la primera època. Més tard foren ells els que van recuperar el Ball de Dames i Vells, i ara indispensables, per Santa Tecla. Avui, però, anirem cap a una altra banda. L'any 1985 van convocar un concurs musical de sardanes que venia a plegar de fer tots aquests neguits diferents. Les bases preveien que els autors havien d'incloure en les seves obres algun dels temes tradicionals tarragonins que es proposaven, com Dames i Vells, el Ball de Gegants o el Ball de Santa Tecla. Les cinc sardanes finalistes, totes de gran qualitat, van ser interpretades en un concert a l'Auditori de Ràdio Tarragona, on foren enregistrades en directe en un disc que podeu trobar a l'Spotify, per exemple. Avui, però, en podrem escoltar un vell autor d'una obra sardanista prou interessant i durant uns anys fou director de la Cort d'Orquestra Montgrins. En aquest concurs musical de la Joventut Tarragonina, però, es va produir un fet curiós. En el moment d'obrir les plaques per veure qui eren els autors o els noms reals de les composicions, es van trobar que tres de les cinc sardanes tenien com a motiu el Ball de Gegants. Això no es va considerar un problema al principi, perquè eren obres molt diferents i totes ben originals, sinó el problema era que també portaven el mateix títol exacte. Es va optar per respectar el de la millor posicionada, que era la de Rafael Blanc, mentre que les altres van passar a anomenar-se la de Tarragonina, la de Joan Josep Blanc, la sardana dels Gegants i la de Josep Prenafeta. Escoltem com sona, doncs, els Gegants de Tarragona, de Rafael Blanc. Thank you.
1999, la prejubilació li va permetre dedicar-se plenament a la seva gran passió, la música, treballant-la des de diverses perspectives, entre les que hi trobem unes sardanes elaborades amb exigència a ell mateix i, conseqüentment, als intèrprets i al públic. La que ara estrenarà la cobla porta un títol suggeridor. Segur que ens en sortirem. Ara bé, el millor serà parar atenció als seus raonaments, la seva pròpia explicació que diu així. És una sardana molt personal que vaig escriure no pas per dedicar-la a ningú, sinó intentant plasmar musicalment els meus estats d'ànim canviants al voltant dels fets de 1 d'octubre del 2017 ocorreguts al país, des de les angúnies, però sobretot la il·lusió de les setmanes prèvies, així com també el dia mateix de la votació, seguits per la reacció violenta de l'altra banda. La història fins avui ha estat de muntanya russa, intermitent. Jo he anat seguint els fets de manera paral·lela i agafant i deixant aquesta obra que ha anat canviant unes quantes vegades de títol i on he esborrat més coses de les que s'han conservat. Vaig estar així fins al dia que va començar el judici, el 12 de febrer del 2019. Vaig voler donar ja per acabada la composició de l'obra. Els detalls del que passarà l'hora endavant encara s'han d'escriure i probablement n'hi haurà de tot, també hores amargues, però la il·lusió encara està intacta i acaba dient, sabeu què? Us dic que d'una manera o altra segur que ens en sortirem. Thank you.
Avui, moltes gràcies. A la primera part del concert, parlar de Josep Gols, ja m'ha esmentat un dels seus fills, en Xavier, que va succeint la direcció de l'Orfeó Tarragoní l'any 1930. Nascut el 1902, va poder disposar d'una formació encara més sòlida que el seu pare amb els estudis de piano i violí. Va exercir de crític musical al diari de Sorbia la Nau, de músic professional al cinema i al teatre, i als anys 30 fou professor de taller escola de la Generalitat a Tarragona i va participar en l'obra del Conseller Popular, destinada a la recollida, estudi i publicació de banys tradicionals, en el seu cas, el Priorat. Foren anys molt actius com a compositor, i va arribar a ser considerat un dels autors amb més projecció d'aquell moment, i fins i tot veus autoritzades el van comparar amb Tom Grau en Pou. Malauradament, en plena Guerra Civil, l'any 1938, una pel·liculitis va estroncar de tot, quan tan sols tenia 36 anys. Només va escriure una sola sardana, l'any 1925. Primer per a piano o quatre mans, pocs mesos després va fer la versió per a cobla. La va anomenar Mercè, dedicant-la a la que seria la seva esposa, la Mercè Rovira. I com podran comprovar, és una obra ambiciosa que ha donat a neguit recercant noves sonoritats per la cobla. Mercè, deixaria vols. Thank you.
abans hem promès que en aquest concert de la Festa Major de Sant Magí sonaria una altra de les sardanes sardanistes d'aquell reeixit concurs que va convocar la colla sardanista Joventut Tarragonina. Ara ha arribat el moment i també el d'una altra, reivindicació, la de la presència de les dones del món sardanista, sens dubte prou important entre el sector ballador, però molt menys en el terreny musical. Pel que fa a les intèrprets, sortosament la tendència és positiva, lenta però positiva, i encara són minoritàries a les plantilles de les cobles. Una cosa semblant podríem dir de les compositores, encara que poc o molt sempre n'hi ha hagut. Avui obtindrem dues mostres excel·lents, la primera de les quals, Pepita Llorell, amb una biografia potser típica, perquè primer va destacar com a actriu i cantant, i no va ser fins ja gran que va entrar per la porta gran dels grans autors de sardanes. Efectivament, Pepita Llorell, d'aquí aquest 2020 es compleixen 5 anys del seu traspàs, va formar part de la companyia de Adolfo Masillac, va fer televisió, teatre i cinema, a pel·lícules com La ciutat cremada, El plaça del diamant, Victòria i El tatuatge i Bilbao de Bellasona. La sardana que interpretarà la Cobla de Jove és prou representativa del seu estil, vital i lluminós. Tarragona cara al mar inclou una bellíssima melodia central de tenora, seguida d'uns compassos on hi trobem la melodia de Dames i Vells, abans d'arribar al salt final absolutament engrescador. Tarragona cara al mar, de Pepita Llorell. Thank you.
final. Bé, avui, enguany, sembla que no podem ballar. Tot és molt especial, les festes també. La part bona que hem aconseguit és aquest concert, aquesta oportunitat de recuperar músiques, de conèixer autors que segur molts, com a molt, havíem sentit anomenar alguna vegada. Però en aquest trasbal fa tot plegat, aquestes festes, on hem pogut encabir aquest concert, hi ha una cosa ara obligada a les 8 un punt, de fet, falta molt poquet, és la tronada que psicològicament marca el fi de les festes. Per anar amb tranquil·litat, el que farem és una aturada ara, just perquè soni aquesta tronada, després completarem el concert, que no queda massa, però Déu-n'hi-do que queda substanciós. Sisplau, no marxeu, no aneu gaire lluny, farem aquesta aturada just per aquesta tronada i també ens servirà per descansar una miqueta. És ara. Tant que la teva és una banda necessària i que hi ha una gràcia.
dedicarem a sardanes de pols. En primer lloc, la que signa el Fred Ball, president de l'Agrupació Sardanista de la Balança, Saida i Catacolla des de fa molts anys, i des d'en fa menys, compositor de sardanes, passat aquesta que ha acabat fent-lo força popular gràcies a unes peces fetes amb bon gust, amb a més de la necessària tècnica musical, i ha abocat aquella llarga experiència com a l'ensaïda que deia ara mateix. En definitiva, unes sardanes que clouen a músics i a balladors, fet que explica que sovintegin a les ballades i a plecs d'arreu. El recent triomf al certamen de la sardana de l'any, amb una gran final al Teatre del Liceu, va ser la confirmació de tot això. Avui la sardana escollida és la titulada Els millors anys. Data del 2018 i la dedicatòria diu el següent. A l'Eduard Cendra, mestre i amic, ànima i motor d'aquesta cobla del jove, que ens ha fet ballar, ens ha acompanyat i tan sovint ens ha emocionat els darrers 20 anys. No defalliu, els millors anys estan encara per arribar. El cert és que des del primer moment la relació entre els tarragonins i la Nou Jove ha estat molt ferma i fructífera, fins i tot. Però també aquesta dedicatòria ens hi podem afegir tots, veient-los, la bona gent de la Nou Jove, com a representants del col·lectiu de músics del país, especialment afectat, professionalment parlant, per l'actual situació d'excepcionalitat, amb infinitat d'actuacions suspeses o ajornades per qui sap quan. Malgrat tot, ells han seguit treballant i avui també els hem d'agrair l'esforç extra que ha representat preparar aquest concert, obres complexes i fins ara lluny dels repertoris. Podríem aprofitar l'oportunitat per presentar-vos els components de la cobla i els músics que avui ens acompanyen. El Fabiol tamborí avui, un tarragoní, el Reis Baquer. El Fabiol, Jordi Oesti, el Marc Puigpinós. I el Josep Sacanell. La Carla Rivera, les trompetes, Juan Carlos Julio i Sergi Aguado. El trombó, la feina del Xavier Iriarte. Els sistons, Gerard Badrani i el Martí Pàmies. Feina de preparació, tot plegat, l'Eduard Cendra. Avui també, a les percussions, el Marc Ball, el Marc Ball. Avui també hem estat el director convidat, el Miquel Massaga. Dos anys, el Fred Arnau.
una manera bonica i encoratjadora d'acabar el concert avui pot ser fer-ho amb una sala actual des de tots els punts de vista, perquè és d'estrena recent, pel seu caràcter inquiet, una sardana feta per una dona, jove i tarragonina, ella és l'Anna Bat, i ja l'ha fet, també va llogar a la colla, però aquí el d'equip de la música havia sorgit amb força molt més precoçment. Ha escrit diverses sardanes, moltes, la majoria totes, ben acceptades pel públic i les cobles, però cal destacar la seva vessant com a excel·lent cantautora, a tan sols el proper dies, que promet ser encara més patador que el primer. Així com la d'intèrpret de piano, tíbula, tenora, flabiol, l'Anna potser encara no ha escrit moltes sardanes, és jove, però totes són ben atractives i és evident una evolució, amb obres cada vegada més interessants i originals. La que tancarà aquest concert és l'última que de moment la coneixem, fruit d'un encàrrec a la cobla La Príncipa de Llobregat, que l'any passat va voler celebrar el seu 90 aniversari amb un disc on predominen els autors actuals índies, i quadrava perfectament. Aquesta sardana porta per nom A Temps, expressant per una banda la constatació que efectivament per la cobla ha passat el temps, encara que ells s'han mantingut actius, però el nom també fa referència al neguit per poder complir amb un compromís, per part de l'autora, cosa que va aconseguir gestir-la A Temps. L'última sardana del programa, però no voldria acabar sense agrair-vos a tots, evidentment l'assistència, els que han fet possible el concert, l'esforç extraordinari de la cobla, l'Ajuntament de Tarragona, per cert, crec que compte amb l'aparència de la nostra alcalde, gràcies, i també em sembla que hi ha la presidenta de la Unió de Colles, perquè sí, gràcies per estar amb nosaltres, a tots, evidentment, us deixem amb A Temps, d'Anna Bat. Thank you.
Bé, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots per la vostra presència aquí. En nom de la Cobla Reu Jove, l'Àngel ja ho ha dit, agrair a l'Ajuntament de Tarragona haver pogut fer realitat aquest concert al Magí de les Timbales, un projecte molt personal, però que han preparat amb molta il·lusió des de la Cobla Reu Jove i que esperem que us hagi agradat, repassant aquesta trajectòria de gairebé segle i mig de música tarragonina 100%. I si no era compositor de Tarragona, era música de Tarragona. I ens semblava doncs, que per acabar aquest concert fora de programa, el seu autor no era de Tarragona, va néixer a Barcelona, molta gent no ho sabeu. El Jaume Teixidor va néixer a Barcelona, però de petit es va traslladar a Terres Valencianes. I fa 95 anys va escriure un pas doble, que ja us començo a donar pistes. Però aquest concert s'ha fet realitat perquè jo crec, gràcies alcalde, gràcies Pau, doncs perquè apareix el regidor de Cultura i li va arribar un dossier i va dir això, s'ha de portar el dia de Sant Magí aquí a Tarragona. Avui, Sant Magí, és l'aniversari d'algú que ens ha presentat però que nosaltres no li hem donat les gràcies, que és l'Àngel. I l'Àngel López avui fa 60 anys. Una gran tasca de preparació, també, de recerca, de bibliografia. I doncs això, per cloure la festa, malgrat la situació, les circumstàncies, les mascaretes, els gels, les cadires pel mig, els confinaments, el mal temps bona cara, i per tota la gent de Tarragona és gairebé un himne, en Perito Roca, en versió de cobla. Moltíssimes gràcies. Thank you.
Moltíssimes gràcies. Sou molt generosos per aquests meravellosos aplaudiments i crec que no seria just marxar de Tarragona, d'aquest auditori del Camp de Mar, sense tenir acord per diverses persones, a part de per, evidentment, l'Ajuntament, per les persones que d'una manera o altra heu fet possible aquest espectacle, aquest concert, especialment l'Agrupació Socialista Tarragona Dansa, que també hi ha estat involucrada en l'organització. I crec que és molt important que avui, a part dels compositors que encara són vius aquí, hi ha el Francesc Rius, tenim també el Rafael Guinovart, l'Alfred Abad, l'Anna no l'he vist, no hi és. És molt important que avui hi havia també la família del mestre Joan Andreu, que viuen aquí a Tarragona, la família del mestre Joan Juncà, la família dels Gols, Josep i Xavier Gols. Per tant, gairebé la totalitat de tots els compositors han estat aquí. I és molt important. Però hi ha persones que no estan aquí, que estan lamentablement a l'exili o a la presó. I en record de totes aquestes persones, i amb aquest anhel de llibertat, la Santa Espina, que a més es va tocar quan estava prohibida en plena dictadura franquista, aquí a Tarragona, per Festa Major a la plaça de Braus, i per tots vosaltres, de l'Enric Morera, un collon llarg de la Santa Espina. Moltes gràcies.